El grup municipal del PSC a l'Ajuntament de Tortosa ha reclamat a l'equip de govern que atengui les demandes d'informació sobre temes econòmics després que en 4 mesos no s'hagi contestat cap de les seves peticions. Els socialistes s'han mostrat preocupats per aquesta situació que els porta a sospitar que hi ha un desgavell econòmic important a les arques municipals. El portaveu del grup municipal del PSC, Joan Sabater, ha explicat que els passats 9 i 13 de juny van entrar al registre de l'Ajuntament peticions per consultar informació sobre diferents temes de caire econòmic. En concret, es demanava informació sobre modificacions pressupostàries, contractacions, l'estat del deute amb FECSA i Telefònica i altres factures, i també sobre les despeses de representació i desplaçaments de la corporació. Sabater ha assegurat que a data d'avui no s'ha obtingut cap resposta i que aquesta situació no és només un abús de poder, sinó també una actitud antidemocràtica. Així mateix, Sabater ha afegit que aquest fet els fa sospitar que hi ha un desgavell econòmic important. Però és molt estrany que ja entrat el mes d'octubre no haguéssim rebut ni resposta ni se'ns hagi facilitat la documentació demanada. Això una vegada més ens porta a alimentar la sospita de que realment hi ha un desgavell important des del punt de vista econòmic i de la gestió de la tresoreria de l'Ajuntament. Ho he dit en altres rodes de premsa, sabem de les dificultats de molts proveïdors per poder cobrar, s'està pagant més tard i més malament i moltes vegades amb prioritzacions de pagaments via decret d'alcaldia que evidentment és molt difícil de controlar de per què a determinats proveïdors se'ls avança el pagament per sobre del llistat que en principi s'ha de seguir, que és per ordre de presentació de la facturació. Pensem que és no només un abús de poder, sinó una actitud clarament antidemocràtica, una més de tantes per part del senyor Bel, que evidentment actua amb una prepotència i una actitud despòtica en la gestió d'allò que no és casa seva, sinó que és la casa de tots els tortosins. El portaveu socialista ha avançat que en el ple d'aquest dilluns es preguntarà sobre aquesta situació i es reclamaran explicacions.